Principalment, la Fundació Escola Emprenedors ha estat creada per empresaris i emprenedors que venim de diferents sectors, del sector de la biotecnologia, del sector de la comunicació, del software, de les telecomunicacions. Llavors, bàsicament, som empresaris que amb els nostres diners i esforç particular doncs, hem detectat o hem vist que hi ha un gap, hi ha una manca de formació en emprenedoria, en empresa, en futur professional a l'ESO, principalment, a la secundària, al batxillerat, i a l'àmbit universitari. Una cosa és un programa de formació en emprenedoria, que el fem a l'ESO principalment, a l'ESO i batxillerat, és a dir, l'educació secundària, orientat a nois, nois i noies de 15 a 17 anys, en el qual el que fem els animem a que els nois creïn un projecte d'empresa durant 12 classes, durant 12 hores, un dia a la setmana. Els convidem a crear la seva companyia, o sigui, imaginar-se què els agrada fer, com s'imaginen el seu projecte de futur, i llavors durant 12 classes desenvolupen un business plan senzill, parlant del concepte de negoci, quin servei o quin producte volen desenvolupar, quina necessitat del mercat o del públic cobreix, quina inversió els fa falta, com faran el màrqueting, com faran la producció, com faran la logística, quina inversió els fa falta, i al final acaben a la darrera sessió doncs, fent una presentació en públic davant dels professors, davant dels pares, davant de la resta d'alumnes del seu projecte, com si fos un elevator speech que fessin davant d'un grup d'inversors. Tot el programa el fem en anglès i realment el resultat és molt espectacular perquè els nois tenen idees fantàstiques, enormement creatives, molts d'ells la saben desenvolupar perfectament en un nivell d'anglès variable, però més que en general més que acceptable, molt millor que el que teníem nosaltres, el que teníem a la seva edat. I això, una banda, fem en aquest projecte, doncs fem cada any unes 30-40 escoles, doncs, al voltant de 2.000 nois i noies participen en aquest projecte. A banda de l'educació universitària, el que fem són programes també d'iniciació a l'emprenedoria en diferents àmbits. Un d'ells és la biotecnologia, la biomedicina i biotecnologia, altres són telecomunicacions, enginyeria, software i e-commerce, etc. D'acord? Doncs, en l'àmbit de la biotecnologia hem desenvolupat el vam fer l'any passat, i aquí any farem la segona edició, del curs d'iniciació a la bioemprenedoria, que l'hem enfocat d'una forma molt senzilla, són 4 sessions, els dimarts del mes de maig, o sigui, els diferents, el 3, el 10, el 17, el 24 de maig, que el farem a l'Auditori SEC de l'Hospital Clínic, l'Auditori Cercoplovis de l'Hospital Clínic, en el qual el que fem és combinar emprenedors reals del món de la biotecnologia en general, o sigui, diagnòstic, biotech, purament biotech, Big Pharma, companyies de serveis, inversors, a que parlin no tant d'aspectes tècnics, sinó de la seva experiència personal, què els van venir amb ells, quina és la seva història, per què van crear la companyia, quins fracassos han tingut, quines coses han anat bé, quines coses han anat malament, i que discuteixin entre ells, que parlin entre ells en format de rodona i amb el públic, hi ha molta interacció amb el públic, amb els assistents, sobre el fet de crear una companyia, un projecte de bioemprenedoria, de l'àmbit que sigui, quins problemes hi ha, quins avantatges, quines satisfaccions, quins mal de cap se'n provoca, com veuen el futur i sobretot les seves històries personals. L'any passat va ser fantàstic, amb una enorme participació del públic i per això ho repetim aquest any i esperem fer-ho cada any també. Bàsicament el que volem fer és un model que sigui adaptable a tothom, és a dir, que tothom hi pugui participar. No volem treballar amb els més llestos de la classe, també, però no només amb els més llestos, podem treballar amb tothom, és un model inclusiu. I és un model que ha de ser escalable, que s'ha de poder fer, o sigui, aquesta setmana començarem a fer el programa d'emprenedoria a Amposta, s'ha de poder traslladar a Amposta, s'ha de poder traslladar al Seu d'Urgell o a l'Institut Fort Pius de Barcelona, ha de ser escalable. Per això el que hem creat és un model que simplement, o sigui, nosaltres animem els nois a desenvolupar el seu projecte, els guiem, i és un diàleg constant durant la classe en el qual els nois presenten un aspecte del seu projecte, presenten el pla de màrqueting. Presentar el seu pla de màrqueting, organitzem la classe en grups, cada grup és una empresa, cada empresa presenta el seu pla de màrqueting i dialoguem amb ells sobre els avantatges o desavantatges del seu pla de màrqueting o del seu model de negoci o de la inversió que els falta, etc. No creiem en els materials i no creiem en grans tecnologies ni aspectes formatius enormement sofisticats. És
molt més simple. L'emprenedoria és explicar una idea, imaginar una idea i explicar-la. I això és un 99% sentit comú. Les oportunitats són en temps de crisi, les oportunitats són en temps de bonança, i les oportunitats hi són sempre. És una mica una frase feta, és a dir, no pots... No, bàsicament és que no creiem que hi hagi cap altra opció que posar-se a treballar. O sigui, posar-se a treballar i crear companyies a l'atur, no, o sigui, no seran empreses públiques que absorbiran la massa d'aturats, no seran grans companyies que absorbiran la massa d'aturats que hi ha actualment, seran petites companyies que estan naixent als Estats Units. Les grans companyies no creen treballs nous, el balanç net és zero, són les start-ups, les noves companyies que comencen generalment de menys de 5 anys les que creen, les que absorbeixen els aturats i creen nous llocs. Doncs aquí ha de ser el mateix, és a dir, l'empresari ha de ser forçosament un líder, una figura d'èxit i ha de ser un model a seguir pels nois i noies. Per això no, nosaltres no només anem nosaltres, sinó que convidem empresaris de diferents sectors a parlar, els convidem a les escoles, i ho fem en col·laboració amb FEMCAT, de convidar empresaris a les escoles que expliquin la seva vivència personal com a empresaris, siguin emprenedors, siguin directius, i realment que volem aconseguir que els nois i noies els vegin com a models de seguir.